Comencem a llegir 3 contes breus de Calders, els famosos contes breus del nostre escriptor. Aquests contes els llegiran membres del Club de Lectura Fàcil de la Biblioteca Pública de Tarragona i el primer serà l'intitulat La Planeta, del volum de Teves a Meves, i el llegirà la Betty Helena Ibarguen. Quan vulguis. La Planeta. La tiradora de cartes y también especialista en bola de cristal, según los anuncios, va dir al client que trauria premi a la rifa. Després de la fallada, el client va reclamar airadament, perquè no havia tret. «Quin número teniu?», va preguntar-li la fetillera. «Cap». «I doncs, com ho volia treure?» «Vos vau dir que tindria sort. I si la sort posa condicions, plego, a base de comprar números, pot treure qualsevol». Tenia raó, era indiscutible, i la dama endivinadora va tornar-li els diners de la consulta. La qual cosa, si es considerava bé, ja era una confirmació de los seus auguris. Moltes gràcies. Ara, a continuació, del llibre Tot s'aprofita, el conte L'ordre dels factors. El llegirà la Clara Canales? Sí, confirmat, la Clara Canales. Quan vulguis, sisplau. Gràcies. L'ordre dels factors. Va tocar-li un entrevistador d'aquells que es volen lluir amb preguntes impertinents. L'invitat al programa era un prohom il·lustre i el locutor va preguntar-li de sobte: «Vos seríeu capaç de donar la vida per una idea?» L'entrevistat s'obrí de cor i, tot oferint el perfil afavoridor de la cambra, respongué: «No, estimaria més trobar una idea que em salvés la vida». Moltes gràcies, Clara. I per acabar amb aquest recull de 3 contes breus del volum, una altra vegada, de Teves a Meves, llegirem el conte intitulat Trànsit i el llegirà la Paula Miranda. Quan vulguis. A l'hora de la mort, el sacerdot va provar-li d'assistir i ell, amb un filet de veu, li preguntà: «Perdoni, mossèn, quines garanties tinc?» «Tot depèn de la voluntat que vostè hi posi», va respondre-li l'eclesiàstic, amb un to altament professional. I el moribund va tancar els ulls, amb una conformitat que hauria de servir d'exemple. L'un se va anar i l'altre es va quedar, tots dos submergits en un mateix misteri. Molt bé, moltes gràcies, Paula. Bé, ara també llegirem un conte, però aquest una mica més llarg. Concretament del volum Invasió subtil i altres contes, llegirem l'intitulat precisament així, Invasió subtil. El llegiran a 2 veus, la Núria Jaumot i la Cristina Rovira, del nivell D del Centre de Normalització Lingüística. Ho veu? Invasió subtil. A l'hostal Punta Marina de Tossa vaig conèixer un japonès desconcertant, que no s'assemblava en cap aspecte a la idea que jo tenia formada d'aquesta mena d'orientals. A l'hora de sopar, va seure's a la meva taula, després de demanar-me permís sense gaire cerimònia. Em va cridar l'atenció el fet que no tenia els ulls oblics ni la pell groguenca. Al contrari, en qüestió de color, tirava galtes rosades i a cabell rosenc. Jo estava encuriosit per veure quins plats demanaria. Confesso que era una actitud pueril, esperant que encarregués plats poc corrents o combinacions exòtiques. El cas és que em va sorprendre fent-se servir amanida, amb força ceba, digué, cap i pota, molls a la brasa i ametlles torrades. Al final, cafè, una copa de conyac i una grega. M'havia imaginat que el japonès menjaria amb una pulcritud exagerada, irritant i tot, pinçant els aliments com si fossin peces de rellotgeria. Però no fou pas així. L'home se servia del ganivet i la forquilla amb una gran desinvoltura i mastegava a boca plena sense complicacions estètiques. A mi la veritat em feia trontollar els partits presos.
D'altra banda, parlava el català com qualsevol de nosaltres, sense ni l'ombra de cap accent foraster. Això no era tan estrany si es considera que aquesta gent és molt estudiosa i llesta en gran manera. Però a mi em feia sentir inferior, perquè no sé ni un borrall de japonès. És curiós de constatar que el toc estranger a l'entrevista li posava jo, condicionant tota la meva actuació, gestos, paraules, entrades de conversa. El fet concret que el meu interlocutor era japonès. Ell, en canvi, estava fresc com una rosa. Jo creia que aquell home devia ser representant o venedor d'aparells fotogràfics o de transistors. Qui sap si de perles cultivades. Vaig provar tots aquells temes i ell els apartà amb un ample moviment del braç. Ben sans d'Olot, jo, digué. Encara hi ha mercat? Vaig preguntar-li. I em va dir que sí, que anava de baixa, però que ell es defensava. Feia la zona sud de la península i va afirmar que així que tenia un descans o venien dues festes seguides, cap a casa falta gent. No hi ha res com a casa, reblà amb un aire de satisfacció. Viviu al vostre país? I doncs, on voleu que visqui? Sí, esclar, són rodamons i es fiquen per tot arreu. Me'l vaig tornar a mirar i asseguro que cap detall, ni en la roba ni en la figura, no delatava la seva procedència japonesa. Fins i tot duia un escut del Club de Futbol Barcelona a la solapa. Tot plegat era molt sospitós i em va capficar. La meva dona s'havia fet servir el sopar a l'habitació perquè estava una mica empiucada. Vaig contar-li l'aventura adornant el relat amb les meves aprensions. Si molt convé, es tractava d'un espia. I d'on ho has tret, que és japonès? Em preguntà ella. Vaig riure, potser no de bona gana, compadit de la seva innocència. Els conec d'una hora lluny, vaig contestar-li. Què vols dir, que n'has vistos gaires? No, però els crisso de seguida. T'ho ha dit ell que era japonès? Ni una sola vegada, són astuts. T'ho ha dit algú? Ningú no m'ha dit res, ni falta que em fa. Tinc l'instint esmoladíssim. Ens vam barallar. Sempre em burxa dient-me que sóc mal pensat i que qualsevol dia tindré un disgust als grossos. Com si no em conegués prou. Sembla que es complagui a no raonar i és d'una candidesa increïble. Aquella nit vaig dormir poc i malament. No em podia treure el japonès del cap, perquè mentre es presentin tal com són, amb la rialleta i les reverències i aquella mirada de través, hi haurà manera de defensar-se'n. Així ho espero, però si comencen a venir amb tanta dissimulació i aparat full, donaran molta feina.